Cada any, quan acabava el col·legi, la meva mare ens enviava al poble, amb els avis, no? Amb l'àvia. La meva mare ens enviava cap allí perquè el negoci familiar, el dels pollastres, no parava. Els meus pares, ja et dic, ell, un pancaire nato, i la meva mare, doncs, botiga, fins i tot es va jubilar, i quan es va jubilar va anar a una altra botiga que teníem, perquè s'avorria, per dir-ho d'alguna manera, vull dir, una dona que treballava, i ens ho donava tot. Tossut sempre ho ha sigut, des que va néixer ha sigut molt tossut. Es proposa una fita, és molt constant. Quan em vaig casar, als 4 mesos, vam dissoldre, es va trencar la societat, era un soci el meu pare, hi va haver un desacord i ho vam deixar. Quan ho vam deixar, nosaltres no teníem feina, no teníem res a fer, i només sabíem fer una cosa, que era els pollastres. Llavors vam muntar un magatzem petitet aquí a Sant Boi i vam començar el meu pare, el meu germà i jo, i un treballador, érem 4. I mica en mica vam anar creixent, vull dir, amb aquest esperit de lluita, la veritat, i al cap d'un any o alguna cosa així, vam cridar, però la meva germana portava els números ella, i al cap d'un any i pico la vam cridar perquè ens ajudés, perquè les coses anaven funcionant, anaven venent una mica més, tal qual, i així és com vam començar. Diuen que sóc molt exigent, jo crec que sí que sóc exigent, sí, no puc dir que no, però no és que jo no em considero exigent, jo em considero que tinc un compromís amb uns clients, amb una sèrie de... fins i tot amb uns treballadors, i jo la por que tinc és no complir amb els compromisos. El que més m'ha agradat sempre és treballar amb la gent, i que hi hagi bon rotllo, que hi hagi... A més, a mi m'agrada entrar a no manar, sinó entrar i parlar, i ja està, i fer bromes. Diuen salut i feina. Salut, això hem vist el que ha passat ara. Jo només penso en la gent que ha perdut algú i no l'ha pogut ni enterrar, o ja no això, el que has vist patir. Jo quan veig segons quines imatges em desfaig. Som res. Hoy estàs mañana no. És així de clar. O sigui, jo el que he buscat és, o busco, és poder viure. Jo tinc un amic que en unes vacances em va dir, diu, Jaime, tu puedes... perquè jo estava a les 4 del matí amb un ordinador al carrer. Estava al carrer perquè tenia cobertura, perquè dintre de la casa on estàvem no hi havia cobertura. I eren les 4 del matí perquè tenia un problema a l'empresa i ja estava amb l'ordinador. I aquest amic meu em va dir, Jaume, pots tenir tot el que tu vulguis, però la vida que tu tens no la desitjo per mi a cap preu. I vull gaudir d'aquesta tranquil·litat que crec que m'he guanyat. I l'edat et fa veure el que tu no penses en 30 anys o en 40 anys, però jo no olvido, en la vida olvido que dic, què durarà això? Perquè ara jo estic, de la muntanya estic baixant, això crec que hem de ser realistes, jo no estic pujant. Llavors, i per tenir un mínim de qualitat de vida has de tenir una tranquil·litat. Això és el que jo busco.